meva vida professional és bastant variada. Consisteix en tocar amb orquestres simfòniques, amb orquestres de cambra, també tinc un grup de música llatinoamericana, faig espectacles infantils, faig bastantes coses diferents. A part d'això, treballo en una escola de música, porto la gestió de l'escola, soc cap d'estudis i dono classes de música també. Em dedico a la música, doncs, quan era petita els meus pares em van apuntar a aquestes escoles de música i amb el temps, doncs, la veritat és que em vaig agafar el gust i bé, quan tenia 16 o 17 anys vaig decidir què m'hi volia dedicar i vaig estudiar fort per poder-ho fer. En el meu món laboral, jo sincerament haig de dir que no veig diferències entre homes i dones, com a mínim en el meu entorn. O sigui, jo sempre que he volgut fer una bossa de treball per una escola de música, fer unes proves, un càsting per, bueno, per un espectacle o unes proves per una orquestra, mai m'he trobat que pel fet de ser dona em valoressin menys o no m'escollissin per aquest motiu. La veritat és que crec que en el meu àmbit es tenen més en compte les qualitats de la persona que no el fet que sigui home o dona. A nivell de sous també, sempre cobrem el mateix perquè estem fent la mateixa feina, tant uns com altres. Sí que podria dir que potser en l'àmbit de la música clàssica, que és el que majoritàriament em dedico, perquè faig alguna coseta també de la música moderna, sí que en els llocs que podríem dir potser de més poder, com podrien ser directors d'orquestra o gerents d'auditoris o un tipus de feina així, sí que normalment hi ha més figures masculines que femenines. Sí que crec que al llarg de la història de la música, el que són els compositors sempre han sigut homes, però no és perquè les dones no composessin o no fossin músics importants, però no les tenien en compte i llavors no han sortit a la llum, estaven amagades. Un desig que tindria per les nenes i també pels nens que es volen dedicar a la música és que, bueno, que hi ha molta competència, que és difícil, però que si un treballa, s'esforça, al final tira endavant i si el seu somni és dedicar-se a això, doncs ho poden fer. Hola, jo sóc la Carles Coy, sóc una cantautora argentina, tinc 19 anys. I bé, jo vaig començar a fer música amb 17 anys, quan estava fent segon de batxillerat, i va ser bàsicament perquè tenia la necessitat de fer el que estava fent a Instagram, que era bàsicament penjar covers. Volia començar a fer-ho en directe, o sigui, volia començar a fer concert, i va ser com una necessitat que vaig tenir jo. Jo també considero que soc una persona que he tingut més referents masculins que femenins, però sí que és veritat que va ser gràcies a una cantautora que es diu La Otra que jo vaig voler tirar endavant el que estava fent i a creure en mi. Llavors crec que és important que com a músiques, i sobretot les que són més joves, conscienciar a les que són joves, precisament, aquestes adolescents que diuen «Jope, és que m'encanta la música, m'encanta tocar, m'encantaria dedicar-me». Tio, és molt fàcil, o sigui, és parlar amb gent, muntar-te un bolo i tirar endavant amb el que tu creguis, saps? Llavors crec que és important que el paper que jo estic tenint per si algú més jove, o sigui, jo al final tinc 19 anys i segueixo sent adolescent, doncs algun jove digui, hòstia, la Carles Coy, quan tenia 17 anys va començar a fer música, jo també ho puc fer. Llavors crec que és important i jo espero que... el que espero de la música per part de les dones és que ens donem suport entre nosaltres perquè és superimportant i que siguem unes referents per les que han de vindre. I bé, espero que cliqueu al link que us portarà al meu canal de YouTube i que us agradi el que faig i que descobriu una mica més de la meva música i amb aquest vídeo una mica més de com sóc jo. I bé, això, que moltes gràcies. Hola, sóc la Maria. Visc a Sant Ona des de fa uns anys. Em presento aquí com a teclista d'Aital Sound, una banda de reggae que va néixer aquí al poble ara fa uns 5 anys, i com a violinista d'una orquestra amb matèria autogestionada que té la seva residència a Barcelona. Per què faig música?
doncs és algo que no he plantejat moltes vegades, realment. La faig perquè m'agrada i la disfruto. M'imagino com un munt de llenguatges trobant-se en un mateix moment, creant una harmoniosa i rítmica conversa. Així que m'agrada, ho disfruto i per això m'agrada invertir el meu temps. M'he trobat obstacles per ser dona? No. Jo, com a dona, dins el sector, no m'hi he trobat obstacles. Soc molt conscient que ha sigut... que això és degut a jo haver buscat espais i entorns on treballar, on no es perpetuïn ni es propiciïn cap tipus de diferència entre les seves integrants. Sé que això no és la norma, però he treballat perquè sigui així. I, per tant, si crec que és important la presència de la dona en aquest sector, sí. Moltíssim. La presència de la dona tant dalt de l'escenari com darrere l'escenari com en qualsevol altre àmbit del sector musical és ínfima. El sector musical és un sector molt donat a, molt propiciat a estereotips, a clichés i a actituds masclistes. I no només tant del públic com del mateix, dins del mateix sector, no cal anar a fora. Per això crec que és molt important tenir dones no només treballant-hi, sinó liderant aquests espais per tal de poder aplicar una perspectiva feminista i sobretot de fer un canvi de paradigma, de canviar d'arrel tot el sector. És molt habitual, està molt normalitzat que les feines dins d'aquest sector estiguin fetes per homes. Tant dalt de l'escenari, el que ens trobem en els concerts, com darrere, tota la gent que treballa perquè aquests eventos es puguin donar. I crec que és molt important també canviar aquesta perspectiva, que aquestes feines puguin... que gent feminista o de qualsevol altra identitat dissident es pugui sentir atreta per aquestes feines, que no és el que passa ara. I com a desig, pues, tenint en compte tot el que he dit fins ara, tenint en compte tot el que he dit, creient que un dels canvis reals que necessita el sector és donar-li una perspectiva feminista. Perquè això passi, el meu desig és que hi hagi una major visibilització i lideratge de dones o qualsevol identitat dissident dalt dels escenaris i sobretot visibilitzar la feina que es fa darrere els escenaris i que aquesta també pugui. No pugui, que sigui feta per dones. I música, molta música, desitjo. Gràcies. Hola, sóc l'Eva Montero i em dedico a la interpretació. Faig d'actriu, de titellaire, i també sóc il·lustradora. Il·lustradora, dibuixant, digueu-li com vulguis. A les xarxes em coneix per La Tormento, un nom que em van posar fa molt de temps, em va agradar i se m'ha quedat, i així firmo Eva La Tormento, firmo moltes de les meves obres. Ho faig perquè és el que sé fer, tot i que sempre estaré investigant i sempre intentaré fer coses noves. Totes estaran relacionades amb l'art, n'estic segura. Però per això em dedico a això. Obstacles pel fet de ser dona en el meu àmbit, recordar obstacles de, tant en l'interpretació com en el dibuix, no me n'he trobat, però jo vinc del disseny tèxtil, o sigui, en la meva carrera jo vaig estudiar per dissenyadora, i aquí sí que m'he trobat amb coses molt lletges que no tinc ganes de dir. I em van fer avorrir la professió. Com que era una dona dissenyadora, em feien fer de tot. O sigui, tu te proves la prenda, l'ensenyes i has d'aguantar els 1.000 comentaris i coses molt desagradables. Tot perquè era una noia, si hagués sigut un noi el que hagués fet de dissenyador en aquella època, doncs no s'hagués trobat amb tot el que m'hagués trobat. I m'hi vaig trobar amb més d'una empresa. Llavors,
Gràcies a això m'he pogut dedicar al que volia. Però tampoc hauria de ser la via, no? Avorrir una professió per això, per poder-ne trobar una altra. Però bé, sé que gent s'ha trobat en l'àmbit de les arts també amb dificultats. Sempre n'hi ha. A vegades ens les creiem, no? Que és una cosa natural, i més a la meva generació, de dir, bueno, és que això ja passa, no? Veig que la cosa tira endavant i les noves generacions saben dir el que volen i el que hauria de ser. Quan tu demanes que pensis en un pintor o una pintora, sempre surten homes, perquè la història està feta per homes, és molt masculina i ens falta una part d'aquesta història. Llavors, crec que la meva filla, que ara té 11 anys, espero que quan li preguntin referents en l'art de la pintura, ja pugui dir tant homes com dones que han sigut referents. Sou capaces de tot. De tot. Encara que no us ho sembli. Força. Hola, sóc la Marta Hernández, sóc actriu i pedagoga teatral. Per què faig teatre? Doncs suposo perquè tenia una necessitat vital quan era petita, tenia un imaginari molt gran i volia doncs, mostrar-ho al món. És així com vaig acabar en el món del teatre. Si m'he trobat obstacles, en el món del teatre per ser dona, doncs jo he tingut la gran sort de que no m'he trobat cap obstacle. Perquè allà on treballo, amb totes les companyies i totes les persones que treballo, són totalment molt diverses i tenim molt clares que tenim doncs, igualtat de condicions. A més, amb la companyia on treballo, tinc una jefa que és dona, que està molt empoderada, ens empodera tots i totes, i a més ella no es considera la nostra jefa, sinó que es considera la nostra companya. I així la companyia flueix molt millor. Parlem de referents. Referents els tinc molt clars. Són totes aquelles dones, totes aquelles persones de la professió que han sortit ara o han sortit fa uns anys, se les ha escoltat i han fet soroll per tots abusos de poder, abusos sexuals que hi han hagut no fa poc, sinó també de fa un any, que també tenim informacions, i des de Hollywood, des d'on sigui, doncs totes aquelles que han denunciat i han alçat la veu. Aquestes són les meves referents. I alguna cosa, algun missatge que els hi diria a totes les nenes, dones que venen darrere nostra de la professió, els hi diria que segueixin totes aquestes referents, que no callin, que no callin. Doncs ja està. Hola, bona tarda. Soc Mia Llauder Vinyals i soc ceramista. Estic aquí a Argentona, on treballo en el Museu del Càntic, que té el seu taller de ceràmica. Llavors soc mestra en allà. També desenvolupo una part més artística, faig obra de ceràmica i per la meva experiència mai he trobat obstacles pel fet de ser dona. Els obstacles els trobo pel fet d'haver triat un ofici una mica dur, no? Dur en quant que és un camp, el camp de l'artístic, una mica complicat. Sort que tenim la part pedagògica i això ens fa tirar endavant tot un projecte. Per mi hi ha hagut moltes dones referents, perquè en el món de la ceràmica hi ha molta dona que s'hi dedica. També he de dir doncs, que els coneguts són potser hi ha més homes, i llavors per aquí és on te trobaria la pega, no? Que, com si diguéssim entre cometes, els famosos són homes. Si parlem de ceràmica, el que coneix una mica el món i així, li sonarà de seguida doncs, el Llorenç Artigas, li sonarà de seguida doncs, el David Lynch, li sonarà de seguida el Hamada, però estem parlant d'homes. Llavors sí que hi ha una mancança de dones en aquest nivell, no? Referents n'hi ha molts. Aquí a Catalunya tenim una Maria Bofill, tenim una Madola, tenim uns referents que són dones amb una energia increïble
i que han estat des dels anys 60, dels anys 50, treballant per tirar endavant també un projecte de vida i moure's en aquest terreny que potser sí que és una mica més d'homes, però jo no faria diferència perquè al final estem parlant d'art i al darrere de l'art, si hi ha un home o hi ha una dona, és igual. El que ens queda és l'obra. El meu desig és que tothom pugui tocar fang un dia o altre. Després, si et surt la necessitat, després ja busques com, quan i on.